Hola, sigueu benvinguts i benvingudes a aquest seminari sobre neuroeducació que s'ofereix des dels Estudis d'Arts i Humanitats de la UOC, dels quals en sóc professor des del 1995. Una salutació especial, evidentment, per als meus exalumnes i pels companys de la feina. Em dic Joan Campàs, sóc llicenciat en Filosofia i en Història Contemporània, i doctor en Història Contemporània amb una tesi sobre l'art i la literatura a internet. Dóna la coincidència que avui, 22 de juliol, és el Dia del Cervell i, per tant, sembla molt adient precisament aquest seminari sobre neuroeducació. Potser pot sobtar algú el fet de que un professor d'art parli de neuroeducació. En el fons, és una de les meves línies de recerca per intentar, si més no, reduir la bretxa que hi ha entre el món de les lletres i el món de les ciències, separació que en ple segle XXI cada cop sembla més absurda i més incomprensible. Sabeu que al llarg de la presentació podeu anar formulant preguntes per escrit i que al final doncs intentaré, miraré de respondre. Bé, feta la presentació, passem doncs ja al tema que ens ocupa, que és reflexionar, parlar sobre la neuroeducació, bàsicament des d'una perspectiva de les emocions. Aquí teniu l'índex, en principi doncs són 8 grans apartats que anirem més o menys desglossant i que a cada un dels blocs alhora està també separat per una entradeta en la qual es torna a repetir, diríem, aquesta part de l'índex. Comencem amb unes preguntes inicials. Bé, d'entrada, agafem una frase de Heidegger que diu que la gran pregunta de la filosofia és per a què existeix l'ésser i no més aviat el no-res. Bé, per nosaltres la gran pregunta no serà aquesta, sinó que serà precisament per què hi ha una ment capaç de fer-se aquesta pregunta en funció de què i de qui l'ha pogut fer i quin significat pot tenir. Això per una banda. Per una altra, si anem al món de la Wikipedia, veurem que hi ha una quantitat d'informació absolutament increïble. Si mireu articles com Darwin, com Donatello, com, per exemple, Plató, com l'enllaç covalent, com oxidació-reducció, veureu que hi ha una quantitat d'informació absolutament increïble, molt superior a vegades a la que s'ofereix a secundària i també a la universitat. La pregunta, doncs, és, amb aquesta informació que tenim a l'abast tan propera, és necessari memoritzar alguna cosa? No n'hi ha prou amb accedir-hi? I si tot està a internet, quina funció té el professorat? Penseu que molta gent ens comenta que estan aprenent més matemàtiques i física seguint els vídeos de YouTube que seguint el professor que els hi ha tocat. Per tant, aquestes dues preguntes, té sentit memoritzar i quina és la funció del professor en una època super tecnològica, super i connectada, seran, diríem, els eixos que ens mouran al llarg d'aquesta presentació. Bé, i comencem amb el tema de què és la neuroeducació i alguns dels mites més populars, més coneguts del tema. Bé, d'entrada, val a dir, i vull subratllar-ho, que la neuroeducació no és encara una disciplina acadèmica, per tant, no hi ha un corpus reglat de coneixement, no hi ha uns mètodes, no hi ha... Per no haver-hi, no hi ha ni masses llibres publicats que connectin la neurociència amb l'educació. En castellà n'hi ha una vintena que porten com a títol la paraula neuroeducació, però fixeu-vos-hi, com que la neuroeducació és la integració de la neurociència cognitiva, la psicologia cognitiva i la sociologia, molts d'aquests llibres el que fan és parlar de sinapsis, d'hormones, de neurotransmissors, de potencials d'acció. És a dir, hi ha una gran part de neurociència i una part de psicologia cognitiva. Però la fusió, la integració i, sobretot, l'aplicació a l'aula encara està per fer. No ens estranyi, per tant, que aquí
farem aquesta mena de rodeig, aquesta mena de volta, i centrarem el tema en les emocions, perquè, repeteixo, parlar de neuroeducació en si, encara avui per avui no tenim prous elements com per poder-ho explicitar. Bé, el problema central que ens plantejarem en aquesta presentació és, com diu aquí, com es tradueixen els inputs sensorials, és a dir, com es tradueixen allò que sentim, tant si és intern, el batec del cor, que suem, que ens posem nerviosos, que ens fa mal l'estómac, que sentim una alegria. Bé, doncs, tant interns com interaccions amb el món i amb els altres, doncs com es tradueixen aquests inputs en emocions, pensaments i conductes. Com allò que sentim ho projectem a l'exterior i ens relacionem amb els altres. En el fons, volem descobrir si allò que podem aprendre sobre com aprenem ens pot servir per aprendre sobre com ensenyem. A partir d'aquí, el primer que farem serà parlar d'alguns mites de la neuroeducació, i amb això ja sé que m'atrauré les ires potser de més d'un, ja que hi ha molta gent majoritàriament, professors, lectors de llibres i tal, que el que diré ara els semblarà una mica incorrecte. Bé, us vull en principi recomanar tres grans llibres que considero que són bàsics. El primer d'ells és el de Jarrett, Grandes mitos del cerebro, en què és un dels llibres potser més interessants de com desmuntar a la majoria de mites que hi ha al voltant del cervell, de la neurociència, de la neuroeducació. El segon llibre és el de l'Anna Forés, que és Neuromitos en educació, que, diríem, amplia el llibre de Jarrett aplicat bàsicament al tema de l'educació, i finalment el llibre de Francisco Mora, Mitos y verdades del cerebro, que també parla del mateix. No m'hi entretindré massa, perquè normalment quan un creu en alguna cosa és molt difícil que si simplement li dius que allò no funciona, doncs ho accepti, ho reflexioni, ho interioritzi. Més aviat es convenç més de que té raó, de que allò és el que funciona. Per això, cada un d'aquests mites s'hauria de treballar bastant profundament per tal d'intentar convèncer que aquells que es pensen que no és un mite, sinó que és la manera de funcionar el cervell, doncs ho pugui arribar a assimilar i a acceptar. Em remeto en aquests llibres, i els mites són el que només fem servir el 10% del cervell, evidentment és fals, fem servir el 100%, i tot està absolutament connectat. Parlarem una mica dels estils d'aprenentatge, visual, auditiu, sinestèsic, de les intel·ligències múltiples del Gardner, de la intel·ligència emocional, paraula que utilitza pràcticament tothom, una mica com allò de la societat líquida del Bauman, que la gent ho cita, i molt poca gent s'ha llegit el llibre, doncs amb aquest concepte passa una mica el mateix. El fet que els fills heretin o no la intel·ligència dels pares, la relació hemisferi dret-esquerra, sempre es diu l'hemisferi dret és més creatiu, l'esquerra és més analític i lògic, això també és un altre mite, vull dir, no funciona així la cosa. Un element importantíssim és les diferències entre el cervell masculí i femení. Aviam, n'hi ha de diferències, però no són qualitativament importants. És a dir, hi ha més diferències entre els cervells dels homes que entre els cervells dels homes i el de les dones. Per tant, atenció amb aquest tipus de plantejaments, perquè arguments de partits polítics, de grups religiosos, en van plens per discriminar i per separar. No hi ha un cervell masculí, no hi ha un cervell femení. En parlarem molt breument. Un altre dels mites és el cervell triúnic. Tenim un cervell primitiu, que és rèptil, al damunt se li ha posat el sistema límbic, que és l'emocional i tal, i per damunt de tot, com que són fantàstics, tenim el neocòrtex, que és la racionalitat, la presa de decisions, etc etc. Per tant, l'evolució el que ha fet és anar posant capes, i cada vegada capes com a molt més complexes, sofisticades i meravelloses. L'últim dels mites que comentarem seran aquesta mena de pseudopràctiques, tipus el Braille Gym, aquesta gimnàstica que es pot fer abans de classe, i la programació neurolingüística o tantes altres, diríem, de similars.
diguem, molt poquet de cada una d'elles. La primera és que només fem servir aquest 10%, això és fals. El que sí que és cert és que no en tota activitat està funcionant tot al mateix nivell, al mateix ritme. És a dir, hi ha regions cerebrals que es dediquen més a una tasca i, per tant, absorbeixen més energia i, en canvi, d'altres processos són molt més complicats i hi ha moltes més zones que estiguin funcionant. Oblidem-nos-en, però, de que el cervell està fragmentat en calaixos i cada calaix es dedica a un tipus d'activitat. No funciona així. Tot està molt interconnectat. D'acord? Bé, segon dels mites, els estils d'aprenentatge, parteix del supòsit precisament del que acabo de dir, de que regions diferents articulen activitats i plantejaments i inputs sensorials diferents. I aleshores diu que cadascú de nosaltres té una manera, una modalitat sensorial preferida i aprenem millor si ens ensenyen en aquesta modalitat. Bé, es parla de la visual, l'auditiva, la sinestèsica. Bé, això és una creença tan generalitzada que en una de les enquestes passat a 932 professors de 5 països, el 95,8% va respondre que sí, que realment és així. Bé, aquí teniu una sèrie d'estudis que ho qüestionen i, per tant, aquest serà també un dels temes que considerarem pur mite. El més complicat, perquè molta gent hi creu, és el tema de la intel·ligència emocional. La majoria de gent doncs, ha sentit a parlar del Daniel Goleman quan el tema de la intel·ligència emocional no és d'ell, sinó que és del Peter Salloway i del John Mayer, i el Goleman se'l va apropiar. Els mateixos Salloway i Mayer el van criticar perquè no havien entès realment el que ells volien explicar i, en el fons, és un llibre que ha tingut tant èxit, perquè evidentment no és un llibre científic, és un llibre de divulgació, un llibre periodístic, que transmet, de fet, una idea important, diríem, i per això ha tingut també tanta difusió, de que l'èxit personal i professional no depèn de la nostra intel·ligència clàssica, per tant, si ets una mica justet, tranquil, sinó de les competències emocionals i socials. La idea és molt maca, és molt bonica, però és mera poesia. Per què? Perquè no està demostrat que això funcioni així. I, per tant, doncs, en principi, direm que avui per avui segueixen un mite. El senyor Gardner ens parla de les intel·ligències múltiples. Curiosament, pràcticament són les mateixes que assignatures. Val? Hi ha una intel·ligència matemàtica, una lingüística, etcètera, etcètera. No? Bé, què va passar? Que va passar que també és un dels conceptes que ha fet fortuna i està basat en això, que en el CAP tenim diversos mòduls, un mòdul matemàtic, un mòdul per la llengua, etcètera, etcètera. Per cert, amb el tema de la llengua, recordeu que tots haurem sentit parlar de l'àrea de Broca, que fa referència al llenguatge. Doncs bé, sabem que hi ha malalts que tenen l'àrea de Broca amb lesions greus i no tenen cap problema amb el llenguatge. I d'altra gent que té problemes amb el llenguatge té l'àrea de Broca perfecta. Per tant, per què? Perquè el llenguatge està articulat per tot el cervell i no només per una part. Tot i que hi ha parts, repeteixo, que s'activen més, que reben més quantitat d'oxigen, que reben més quantitat de nutrients i per això doncs, dona la impressió que aquella és la part important. Val la pena destacar del Gardner que el que ha aconseguit és que si fins ara la intel·ligència bàsicament es mesurava el coeficient d'intel·ligència i per tant es deia tu tens un 100 de no sé què, un 99, un 110, doncs ell va dir no, això no és la base de la intel·ligència està molt més distribuïda. El que passa és que si el Gardner, en comptes de parlar d'intel·ligències múltiples, hagués parlat de habilitats múltiples, no hagués tingut l'èxit que ha tingut. Val? Nosaltres aquí simplement considerem que és, perquè dona molts consells pràctics, etc., el considerem un llibre que afronta el problema d'atendre la diversitat a l'aula. I en aquest sentit sí que és interessant. El cervell triu. Bé, aquest, diríem, és un dels més antics. El MacLean en l'any 91 parla d'això, del primitiu rèptil, del límbic i del neocòrtex. Bé, com que el Carl Sagan va popularitzar aquesta idea en els dracs de l'Eden, doncs i el Carl Sagan va ser un gran
divulgador científic, doncs és un dels temes que, vaja, que està més inclòs en la, diríem, els coneixements populars i en el llenguatge habitual. Bé, no tenim nosaltres un cervell primitiu embolicat amb un cervell cognitiu. Us llegeixo aquest trosset de la neurocientífica Barbara Finlay, que diu: situar l'emoció a la part mitjana del cervell i la raó i la lògica a l'escorça és una ximpleria. Totes les divisions del cervell són presents en tots els vertebrats. Per tant, nosaltres no és que siguem, diríem, massa especials en aquest sentit. Pel que fa al cervell masculí i si és diferent amb el femení, és un tema prou complex, és un tema prou ampli, que he preferit, més que parlar-ne perquè ens portaria molt temps, referir-me a tres grans llibres, sobretot els dos primers, molt actuals, se n'acaben d'editar el 2020, el de la Gina Ripon, El género en nuestros cerebros, molt aconsellable per tots els que tinguin plantejaments de caràcter feminista, i el llibre de la Daphne Joel i la Luba Vikansky, Mosaico de género, más allá del mito del cerebro masculino y femenino. Són dos llibres fantàstics sobre aquest tema i em remeto a ells perquè un seminari d'aquest tipus té una durada limitada i no ens hi podríem dedicar. Finalment, el tema del brain gym, d'aquesta gimnàstica, de que abans de començar la classe doncs hi ha una sèrie d'activitats en què els alumnes dibuixen, gategen, badallen, beuen aigua, etc. Diu que això equilibra els dos hemisferis cerebrals i facilita l'aprenentatge. Bé, vull dir, això està ple d'un llenguatge pseudo-neurocientífic. Això és molt típic de totes les pseudociències, utilitzen llenguatge de física quàntica, utilitzen escàners cerebrals, utilitzen tota una terminologia que dona la impressió de que són de veritat importants, quan de fet en aquest cas del brain gym no hi ha absolutament cap estudi que indiqui que practicar aquestes menes d'activitats serveixi per incrementar o ajudi a l'aprenentatge dels estudiants. Fem, per tant, ara una mirada cap al passat i mirem què l'evolució ens ha aportat en aquest món per intentar, aleshores, a partir d'aquí, entendre millor el que són les emocions i com aquestes poden influir en les capacitats d'aprenentatge. Primer, comencem amb un exemple, els bessons monocigòtics. Dos bessons monocigòtics, com sabeu, tenen la mateixa seqüència d'ADN. Per tant, en principi, genèticament, són idèntics. Comparteixen exactament el mateix ADN, per tant, els mateixos gens. La pregunta és, com és que tenint el mateix ADN poden ser molt diferents? Amb què diferents? Amb malalties? Amb gustos? Un pot ser heterosexual i l'altre homosexual? Per tant, si tenen el mateix codi genètic, què fa que siguin diferents? Doncs bé, el que fa que siguin diferents és que no n'hi ha prou amb el codi genètic per tenir un tipus de conducta, per tenir unes tendències a un tipus de malalties. Per què? Perquè l'estil de vida, si fumes o no fumes, si practiques esport o no practiques, si tens una dieta o no la tens, etc., influencia no tant en modificar el codi genètic com a fer que gens s'activin o es desactivin, gens funcionin o no funcionin, el que es diu en termes de genètica, s'expressin o no s'expressin. I la manera en què tenim la possibilitat de que un gen s'expressi o no s'expressi és el que es diu la metilació de l'ADN, de la qual en parlarem una mica més endavant. Només agafeu un exemple que potser us servirà per aclarir aquest concepte. Quan en la reproducció sexual s'uneix un òvul i un espermatozoide, s'ajunten, i la cèl·lula, el cigot que es forma, té un únic codi genètic. I, en canvi, quan es va dividint en 2, en 4, en 8, en 16, arriba un moment en què les cèl·lules saben que una ha d'anar a formar l'ull, l'altra ha d'anar a formar el teixit epitelial, la pell, l'altra ha d'anar al ronyó, la que va a l'ull sap que l'ull no pot anar al clatell. I com ho aprenen, això? Com es diversifiquen? Com és que les cèl·lules tenen totes el mateix llibre d'instruccions i, en canvi, saben què han de fer i com s'han de diversificar?
Bé, la cosa és bastant complexa, però diríem una de les maneres que tenim i que explica el que se'n diu l'epigenètica és que la metilació de peces d'ADN fa que aquests fragments, no s'expressin, no s'activin. I, per tant, aquesta és la gran diferència que tenen els bessons monocigòtics. És a dir, no tenen, tenint el mateix ADN, no tenen els mateixos gens activats o expressats. Bé, vist l'exemple, passem aleshores què diu la genètica i l'evolució i la importància de l'entorn. Sempre se'ns ha dit, i és cert, que els humans i els ximpancers compartim el 99% pràcticament del genoma. La pregunta és, l'1% restant ens ha fet tan diferents? Bé, alguns són molt iguals, però deixem ara això. Per què doncs, són tan diferents amb només un 1% de la diferència genètica? Doncs bé, perquè els humans tenim una regulació epigenètica diferent de la que tenen els ximpancers. Exemple, tots tenim la mateixa, ximpancers i humans, tenim la mateixa quantitat de gens receptors de l'olor. Els ximpancers els tenen, tots els gens s'expressen, tots els gens poden detectar olors. En canvi, en els humans, molts d'aquests gens estan eliminats, estan apagats, no s'expressen, o bé per mutació o bé, bàsicament, per metilació. I què és la metilació? Doncs, tal com diem aquí, és l'addició d'un grup CH3 en una base de citosina de l'ADN situada abans i després de la base guanina. És a dir, quan passa això, quan es metila, quan el grup CH3 s'incorpora en aquestes peces, en aquestes bases del codi genètic, aquest gen deixa d'expressar-se, deixa de funcionar. Per això, gràcies a això, les diferents cèl·lules que formen, que constitueixen l'organisme, tenen una identitat i una funció concretes. No totes serveixen pel mateix. Per què? Perquè no totes estan metilades de la mateixa manera. Us aconsello molt, molt, molt la lectura del llibre de Manel Esteller, un dels màxims coneixedors de l'epigenètica. El llibre, precisament, No sóc el meu ADN, llibre fantàstic per tots aquells, per discutir, per debatre, que realment no estem determinats pel codi genètic en absolut, sinó que és l'entorn, l'estil de vida, l'alimentació, les activitats, la relació amb els altres, els que poden arribar a metilar parts de l'ADN. L'altre llibre, també molt interessant, molt actual, és de l'any passat, el del Delgado Morales, que és l'epigenètica. Els dos llibres fantàstics, molt recomanables. Seguim amb el tema de la genètica. Què som? Genètica o cultura? Naturalesa o cultura? El gran debat i la gran discussió que hi ha hagut durant temps. Què vol dir que tenim una conducta genètica? Que és innata, que és instintiva, que és inevitable, que ens surt de dins i no la podem controlar, és el que hi ha. Hi ha de ser així i no pot ser d'una altra manera. Per això tenim per una banda, la naturalesa. Neurones, neurotransmissors, hormones, gens, i per una altra, tenim la criança, tenim la cultura, tenim l'entorn. Bé, doncs, què demostra l'epigenètica? Que mateixos gens en ambients diferents donen resultats diferents. Per tant, els gens influencien en la manera de ser, en la manera de comportar-nos, en la manera de... L'ambient influeix en la conducta, en la manera de comportar-nos, i gens i conducta interactuen. I no té sentit parlar avui per avui, perquè encara no se sap amb exactitud, si és un 30% d'importància dels gens, o és un 45%, o és un 76%. El que sí sabem és que gens i entorn interactuen per desenvolupar d'una manera normal i global qualsevol tipus d'ésser humà. Per tant, seguir discutint sobre si som natura o som cultura és una discussió obsoleta que pertany al segle passat. Us aconsello molt, molt el llibre del Sapolsky, Comporta-te, és un llibre una mica llarg. Els que no els interessi tant el tema neurociència i més la part sociològica, podeu començar a llegir pel capítol 10 i també us servirà el llibre fantàsticament bé. Permeteu-me, a aquestes altures de la presentació, fer-vos una petita metàfora de com podem imaginar-nos que funcionem, que funciona el nostre cervell. A mi, probablement com a profe d'art,
me'l vull imaginar que és com una tela. Una tela sabem que pot tenir dimensions diferents, formes diferents, etc. Aquesta tela, abans de pintar, se sol passar una capa d'emprimació per tal de que els pigments s'hi agafin bé. Per tant, quan naixem, tenim una tela determinada, d'una forma determinada, d'unes dimensions, està imprimida ja d'alguna manera i hi ha unes taques, ja més o menys portem unes taques, portem unes formes allà més o menys dibuixades. A més, tenim uns pigments i tenim uns pinzells. Bé, doncs, quan naixem ja tenim això. I això sí que una mica és relativament intocable. Però en aquell quadre hi podem pintar un paisatge radicalment diferent de la resta de paisatges del món mundial. És a dir, cadascú pot més o menys modificar, variar, incrementar, ampliar, crear un tipus de representació radicalment diferent. Hi ha uns límits, en veurem alguns, però el que no es pot limitar, el que no hi ha manera de que sigui igual a només la genètica heretada, és precisament l'experiència, l'entorn, els coneixements, com anirem veient. I en tercer lloc, el caràcter social del nostre cervell. Problema. La postura bípeda fa que s'estrenyeixi la pelvis femenina. En canvi, el creixement cerebral necessita una amplada de la pelvis, però la pelvis no es pot ampliar més perquè per la postura bípeda. Bé, quina ha sigut la solució? La solució ha estat que naixem només amb un 25% de desenvolupament. Què vol dir això? Que el 75% restant ens desenvolupem fora de l'úter matern. I, per tant, rebem una quantitat d'impulsos increïble. Rebem una quantitat d'interacció amb l'entorn increïble. Què ha passat aleshores en l'evolució? Doncs l'evolució ha hagut de seleccionar aquells gens que fessin que els pares de la criatura, o com a mínim la mare, pogués viure tant temps com temps necessita el seu nadó per ser autònom. Pensem en les girafes, acaben de néixer i al cap d'una hora ja estan corrent por ahí. Nosaltres acabem de néixer i passem molts anys abans de poder ser autònoms. Per tant, la selecció natural ha seleccionat el gen de la longevitat. Cada vegada podem viure molts més anys. Penseu que ja en el paleolític es va incrementar un 20% i ja trobem individus que sobrepassen els 50 anys. Bé, quines conseqüències ha tingut aquesta longevitat, aquesta situació? Doncs bé, aquí us en apunto tres. Primer, la importància de les relacions intergeneracionals, cosa que això no sol passar massa, diríem, amb la majoria d'animals. Amb alguns sí, atenció. Bé, però a partir d'aquí, el segon element és la predisposició per l'aprenentatge. Necessitem aprendre tantes coses per a poder sobreviure, per a poder ser autònoms, que l'aprenentatge és un element característic de l'ésser humà. Per què? Perquè triguem molt més que els altres animals a poder ser autònoms. I, per tant, tot aprenentatge comporta la possibilitat o la necessitat, d'emmagatzemar aquesta informació. Per tant, de memòria. Som, bàsicament, un animal que té memòria. Parèntesi, recordeu breument. Cada X temps, el mite diu cada 7 anys, tots els àtoms del nostre cos han desaparegut i som nous. La pell es renova cada 2x3, els ossos, tot es renova, menys, probablement, el fetge, per exemple, es renova moltíssim, menys les neurones. Per tant, diríem, si tot es renova, què queda? Qui som? Evidentment, som memòria. Si ens treuen la memòria, ja no sabem ni podem saber què som ni què fem, etc. Per tant, importància de l'aprenentatge, importància de la memòria. La memòria i l'aprenentatge no poden existir sense un entorn social, sense aquests progenitors, sense... Recordeu aquella dita de que el que fa el jo és la tribu. Vull dir, nosaltres som, en el fons, el jo no pot existir si no hi ha un tu. Per tant, som animals socials. Bé, i tenim una ment perquè hem evolucionat en un sistema, amb un ecosistema concret. Poso un exemple. Si ara vingués aquí un extraterrestre, probablement ni l'entendríem, ni ens entendria, ni el sentiríem. Ni... Per què? Perquè si ell, imaginem-se, que tingui un cervell o alguna cosa semblant, el seu cervell s'hauria desenvolupat en un entorn concret, diferent del nostre.
i, per tant, el seu cervell i el nostre no tindrien res a veure. Val? Per tant, les pel·lícules de ciència-ficció estan molt bé, però parteixen del fet de que els éssers intel·ligents han viscut en un entorn exactament igual que el nostre. Si no, no hi ha manera de que els dos cervells, les dues ments, es puguin entendre. Llibre molt aconsellable, el d'Agustí Ballester, Jordi, El precio de la inteligencia, la evolución de la mente humana y sus consecuencias. Parla de tot aquest tipus de temes. Bé, vista ja, per tant, aquest caràcter social, l'aprenentatge, la memòria, que la genètica no és tot ni molt menys, la importància de l'entorn, ens preguntem ara sobre la nostra relació amb aquest entorn. Comencem sempre amb un cas. Com percebem les intencions de la resta de gent? Bé, es fa un experiment força interessant. Es passa amb un grup d'individus, estem parlant dels Estats Units, són uns demòcrates, i se'ls passa un vídeo on hi ha uns manifestants activistes pro-vida. Formen un piquet davant d'una clínica abortista i aleshores se'ls demana amb aquests demòcrates si la manifestació era violenta o pacífica. Doncs bé, aquests demòcrates liberals van dir la manifestació era violenta. En canvi, els conservadors, que se'ls passa el mateix vídeo, infereixen que les intencions i la manifestació era pacífica. En el mateix grup se'ls passa un, se'ls diu un vídeo en el qual, en comptes de manifestació davant d'una clínica, és un grup d'activistes pels drets dels homosexuals. I es demana exactament el mateix. És una manifestació violenta o no? Bé, què diuen els demòcrates? No és violenta. Què diuen els conservadors? És violenta. Què estem dient amb això? Que el cervell està cablejat, i això penso que és una idea important, perquè vegem el que creiem. Tenim un exemple molt proper. Recordeu l'1 d'octubre. L'actuació de la policia va ser violenta o no? Bé, doncs depèn de qui ho diu. Els jutges en particular o un tipus de jutges diuen que va ser, no va ser violenta, d'altres consideren que va ser violenta. Per què? I això és important i serà un dels nuclis del que anirem desenvolupant. Vegem el que creiem. D'acord? Dit això, fem un segon exemple. Aquí teniu una imatge. Bé, la presa de possessió del Barack Obama el 2009, a l'esquerra, i a la dreta la presa de possessió de Donald Trump. En la del Barack Obama es va calcular 1.800.000 persones. En la del Trump, unes 700.000. Doncs bé, el 15% dels votants de Trump diuen que hi ha més gent en la cerimònia de presa de possessió del Trump. Clar, aleshores, clar, quan un veu aquesta imatge diu, aviam, o estan secs aquests seguidors o què passa aquí? Val? Bé, agafo una frase de Wittgenstein que diu, creiem veure el món, però el que veiem no és sinó el marc de la finestra per al qual el mirem. És a dir, aquesta serà una idea important. És a dir, experimentem uns fets suposats sobre el món que estan creats per les nostres pròpies sensacions. Si jo crec que hi ha molta gent amb Donald Trump, viuré, experimentaré que hi ha molta gent. Seguirem creient malgrat les proves en contra. És l'exemple de pràcticament totes les religions. D'acord? És a dir, qualsevol dels dogmes, qualsevol de les proves que hi ha, es poden, evidentment, desmuntar i la gent segueix creient. No només amb això, els partits polítics. La gent que és bastant taliban, bastant fonamentalista d'un partit polític, ja li pots dir que no, la cosa no funciona. Ell seguirà pensant que és el seu líder és el millor. Només cal ara veure el sidral en el que ens han posat a Catalunya aquesta descomposició del món convergent, que ja no hi ha ningú que entengui massa bé gran cosa. Per tant, experimentem el que creiem. I el cervell està cablejat perquè vegem el que creiem. D'acord? Bé, i aquesta seria una de les preguntes fonamentals adreçades ja als professors. Ens hem preguntat alguna vegada què els hi fem veure, què els hi fem experimentar, què els hi fem sentir als nostres alumnes? Potser, si intentéssim respondre aquestes preguntes, la planificació que faríem seria diferent, potser, de la que fem. Intentem aprofundir en la idea de per què veiem el que creiem. Fixeu-vos en aquesta imatge d'aquí a la dreta.
Espero que tots els que l'esteu mirant, excepte potser els meus alguns exalumnes que ja m'han sentit aquest exemple, veureu que hi ha una parella que s'està abraçant. Si us hi fixeu una mica més bé, veureu que hi ha una sèrie de dofins. Val? La cuixa de la noia del davant i el pubis és un dofí, a la panxa, per sota el pit, als braços... Va, és curiós que els nens petits hi veuen dofins i els adults hi veiem una parella que s'abracen. És que tenim els ulls diferents? No. El que tenim és que l'experiència passada de qualsevol tipus que tenim donen significat amb aquestes sensacions. És a dir, donen significat al que veiem, al que sentim i permeten al cervell fer prediccions. És a dir, això és el que hi ha. És a dir, per tant, a partir de l'experiència, a partir d'aquest cablejat del cervell, podem deduir les coses que hi ha, les coses que farem, i això ens dona la sensació de que som lliures. Com que puc escollir, com que sembla que puc decidir, com que sembla que puc optar, doncs dona la impressió de que som lliures. Tema que no ens hi podem posar ara a fons, però és un dels temes també fonamentals de les aportacions de la neurociència a la filosofia. Doncs bé, mitjançant la predicció, el cervell construeix el món que experimentem. Per tant, què sentim? Què interpretem? Què signifiquem? Recordeu els exemples que hem posat. Doncs el que nosaltres predim, i el que predim depèn de les coses que creiem. I aquestes venen donades per el tipus de cablejat que tenim en el cervell. Bé, doncs, no només vegem el que creiem, sinó que creure és sentir. Sentim el que el cervell creu. Val? El que sentim sorgeix d'aquesta predicció que acabem de dir. Per tant, tot el que sentim es basa en aquestes prediccions del nostre coneixement i de la nostra experiència. Fixeu-vos-hi que en aquest petit esquema que teniu aquí, diem que el coneixement i l'experiència són les que donen significat a les sensacions. Aquest significat és el que permet fer prediccions i amb aquestes prediccions construïm el món. Per tant, el que sentim, el que interpretem, el que signifiquem, el que categoritzem. Per tant, com l'educació hi pot incidir? Modificant els coneixements, modificant l'experiència, enriquint-la, modificant els significats d'aquestes sensacions, tant internes com externes, construir el món d'una manera determinada o d'una altra. I amb això aconseguirem que els alumnes sentin, interpretin, signifiquin d'una manera diferent a potser quan van entrar a l'aula per primera vegada. Bé, el nostre cervell està cablejat bàsicament per escoltar-nos a nosaltres mateixos. Hi ha un exemple fantàstic que és els jutges, en un estudi israelià, que diu que si el jutge ha de donar la sentència o la llibertat provisional a un pres, és més benèvol si la dona després d'haver dinat que abans d'haver dinat. Abans d'haver dinat, el seu cos està, i per tant no està per històries, i per tant és més rígid. Un cop ha dinat, està com a més satisfet, està com a més tranquil i li importa menys donar la llibertat provisional. Hem parlat de l'experiència, hem parlat de coneixements, com l'experiència es converteix en concepte, es converteix en el que també es diu imatge mental. Doncs bé, us proposo plantejar quatre problemes, així en plan ràpid. Primer problema, si cau un arbre al bosc i no hi ha ningú per sentir-lo, fa soroll o no? El sentit comú ens diu que sí, la ciència ens diu que no. Què fa falta perquè sentim, sentim soroll, perquè sentim so? Doncs necessitem una oïda que capti els canvis de la pressió de l'aire. Recordeu que el soroll no és més, o el so, perdó, no és més que l'aire en moviment, vibracions de l'aire, i les vibracions no fan soroll. Per tant, si tenim una oïda capaç de captar els canvis amb la pressió de l'aire, canalitzar aquests canvis al timpà. El timpà passa a la mida mitjana. Aquí es mou un fluid que fa moure uns cilis que tradueixen això en un corrent elèctric que arriba al cervell. I el cervell decodifica que allò és un soroll d'un arbre que cau. I com sabem que és d'un arbre i no d'una pedra o no és un altre tipus de soroll, una explosió? Perquè el cervell, per experiència o per coneixement, perquè li han explicat o perquè ho ha vist en un vídeo o perquè ho ha llegit, té un concepte d'arbre que cau. I sap que aquell soroll, amb aquest concepte, amb aquesta experiència, diu allò és un arbre que ha caigut. Per tant, per poder donar significat
a un estímul sensorial exterior, necessitem un concepte. Sense el concepte hi ha soroll. Segurament més d'un cop us haurà passat que per la nit heu sentit un soroll i no sabíeu massa bé de què era. Clar, és soroll. En canvi, si aquell soroll l'identifiqueu amb que és una moto que té el tub d'escapament trencat o que és un petard perquè celebren un gol del Barça, doncs ja teniu el concepte i el concepte és el que us fa significar aquell input sensorial. Segon problema. La poma és vermella? El sentit comú diu sí, la ciència diu no. El color no existeix. El que existeix són uns raigs de fotons, d'acord, que reflecteixen en els objectes. I en funció de la longitud d'ona de la llum que arriba a l'objecte, el cervell ho decodifica en vermell, en violat, en blau, en verd, etc. etc. És a dir, per tant, el cervell experimenta, diu vermell, si té el concepte de vermell. Si no té el concepte de vermell, no pot tenir l'experiència de vermell. Això ens ha pogut passar a vegades que hi ha colors d'aquells que us posem entre el grup d'amics i un diu que és un verd tirant a blau, l'altre diu que no, que és un gris tirant a verd. Per què? Perquè no tenim el concepte clar. Per tant, l'experiència és la que, el coneixement, és la que significa, la que dona, a través de l'existència d'un concepte, la realitat que estem vivint. Per tant, el cervell té el concepte de vermell. Què estem dient amb tot això? Que estem construint les nostres experiències, que fem prediccions a partir de la informació que obtenim gràcies a experiències anteriors i gràcies a aquests conceptes. Problema tercer. Per què és blau el color del cel? El sentit comú, a mi m'explicaven que és perquè l'aigua del mar és blava i, per tant, doncs, el cel és blau. Bé, la ciència diu que no, que és per la manera com interactuen els rajos del sol amb les molècules de l'atmosfera. Sabem de que, per les pel·lícules que hem vist i les fotos dels que van por ahí, que el cel és negre fora de l'atmosfera i el sol és blanc. En canvi, nosaltres el veiem blau. Bé, l'explicació més tradicional i la que trobareu sempre por ahí és la de Rayleigh, que parla de la desviació dels rajos solars al topar amb la pols, amb les molècules de l'aire i tal. Bé, de fet, l'explicació que es dona ara és la llum del sol quan arriba a l'atmosfera, l'atmosfera està formada per àtoms de diferents gasos i tal, doncs carrega d'energia l'àtom, els electrons d'aquest àtom passen a una òrbita superior i quan tornen, diríem, a l'equilibri, el que fan és expandir radiació de molt alta longitud d'ona. I molt alta longitud d'ona vol dir, perdó, molt alta radiació, molt alta freqüència, vol dir una molt mínima longitud d'ona. I la mínima és el color violat, que és entre 380 i 450 nanòmetres. Bé, per tant, diríem, el cel es veuria de color violat. Per què nosaltres no el veiem violat? Agafem la metàfora de la tela. Perquè nosaltres no estem capacitats per veure el color violat, per veure, diríem, el color ultraviolat. Tenim unes capacitats limitades, ni els infrarojos ni els ultraviolats, i per tant, per això el veiem blau, que és el color més proper. Per tant, estem veient com l'experiència genera conceptes i com el cervell té alguna limitació. I entrem ja directament amb el tema que ens proposem, que és les emocions. Aquestes són reals? I la resposta immediata és, depèn del que entenguem per real. Fixeu-s'hi, hi ha com a mínim dos tipus de realitat. La realitat física és aquella que no necessita d'un observador per existir. Per exemple, el món Everest. L'Everest existeix, ens agradi o no ens agradi. Quan la humanitat hagi desaparegut o abans d'haver aparegut, l'Everest existia. Però hi ha una altra realitat que depèn totalment i només dels observadors. És a dir, quan dues persones es posen d'acord amb alguna cosa, aquella cosa existeix. L'exemple més típic és la moneda. Jo aquí tinc un bitllet d'un bilió, un bilió de marcs de l'època de Hitler. Allò no val res ara. Però no val, no és un bilió, no, perquè ara no hi ha consens en que allò tingui valor. És el mateix que passa amb els déus. Els déus existeixen físicament, no, com l'Everest, no, però sí com a realitat social. D'acord? Per què? Perquè hi ha un grup de gent que ha consensuat que el Déu existeix i, per tant, existeixen.
fixeu-vos-hi, per què no hi ha actualment Osiris, Zeus, Afrodita, Odin, etc.? Perquè ja no hi creu ningú, perquè no hi ha consens. El dia que dues persones ens trobem i tornem a dir, doncs Zeus existeix, doncs Zeus existirà. És una realitat social. I atenció, amb això no volem dir que no influencia moltíssim amb la realitat. Recordeu, el diner influencia moltíssim. Per tant, el sentit comú ens diu que les emocions són independents de l'observador. Les tenim, com si fos una cosa genètica. I aleshores hi ha un interruptor que les posa en funcionament. Val? En canvi, la ciència ens diu que no, que les emocions són una construcció d'un consens social. Entenc, per tant, ja a la tesi d'aquest plantejament, que és parlar de la hipòtesi de la Lindsay Barrett sobre l'emoció construïda. Què volem dir amb això? Pràcticament la majoria de gent considera que les emocions són el que teniu aquí. Són innates, són inconscients, es desencadenen amb rapidesa i no les podem controlar. Són automàtiques. A cada emoció li correspon una part del cervell i un tipus d'actes en concret. Són universals, és a dir, l'alegria tant és al Japó com a Sud-àfrica com al Paraguai. Són un component fix de la nostra naturalesa. Tothom les experimenta més o menys de la mateixa manera. No tenen res a veure amb la raó. La raó és una altra cosa. Bé, això seria una mica el que creiem o que molts segueixen creient respecte a les emocions. Per tant, diríem, la idea és el món passa alguna cosa i aquesta cosa ens impacta i això desencadena una emoció que nosaltres no podem controlar. Bé, això seria la base de la construcció d'aquests robots que estan fent ara amb cares que somriuen, que estan serios, que estan tal... Val. Bé, crítica amb aquesta concepció. Les emocions no són ni innates ni fixes. Hi ha moltes maneres de tenir por, moltes maneres d'estar enfadat, moltes maneres de tenir alegria, amor o ràbies. I aquestes maneres ni s'assemblen ni estan causades per les mateixes neurones. No són universals. Diferents cultures donen diferents interpretacions a un mateix input sensorial. I a més hi ha moltes paraules per designar emocions que nosaltres no tenim. No existeix, malgrat Damasio, cap empremta dactilar física. És a dir, la por està aquí. Sempre diuen la por a l'amígdala. No, l'amígdala fa moltes coses i, per tant, no és el lloc, la seu de la por. No hi ha cap àrea única dedicada a les emocions. Fixeu-vos en aquella frase famosa del William James que diu no ploro perquè estic trist, és a dir, per tant, sento i el cos canvia, llavors em poso a suar, tal i qual, sinó estic trist perquè ploro. És a dir, canvia el cos i a partir d'aquí ve l'emoció. D'acord? Bé, fixeu-vos-hi ara amb aquestes dues imatges. Estaríem d'acord en dir què sent la de dalt i què sent el de baix? Quina emoció està expressant? Bé, digueu el que digueu, resulta que una és la Serena Williams i l'altra és un corredor a punt de guanyar i, per tant, aquestes cares no tenen res a veure, probablement, potser, amb el que hagueu pogut pensar. Vull dir, per tant, si cada cervell és diferent, no hi pot haver-hi una única manera de manifestar els sentiments. Val? Per tant, la idea és, en ocasions diferents, en contextos diferents, en una mateixa persona o en persones diferents, la mateixa categoria emocional suposa respostes corporals diferents. El llibre bàsic on hi ha aquesta hipòtesi de les emocions constructives és el de la Lisa Feldman Barrett, La vida secreta del cerebro, com se construyen les emociones. Vale. Quina és la hipòtesi d'aquesta nova visió de les emocions? Doncs bé, com hem dit, ni són provocades, ni s'activen, ni són incontrolables, ni són reaccions al món, sinó que el cervell utilitza l'experiència que hem tingut en situacions similars, organitza aquesta experiència en forma de conceptes o imatges mentals, com diem, per guiar els nostres actes i donar significat a les nostres sensacions. És a dir, és el meu cervell el que construeix l'experiència de l'emoció. Veus, aquí tenim l'equació aquesta, inputs sensorials, el que sentim, més les experiències que hem tingut respecte d'aquell input, dona una construcció de significats i això prescriu l'acció que farem. Per tant, una emoció és una creació
per part del cervell, del significat que tenen les nostres sensacions corporals en relació amb el que passa, amb el que ens envolta. I posem un exemple per veure-ho més clar. En el cas d'un funeral, la visió clàssica, entrem al tanatori i l'impacte és algú que s'ha mort, tal, i per tant ens posem tristos, baixem el cap, parlem fluixet, és a dir, hi ha un interruptor que ha dit, ei, tranquil, la visió construïda, l'entorn cultural, perquè no tot arreu els funerals es viuen de la mateixa manera, més les experiències anteriors que hem tingut, fa que el cervell prediu què ha de fer el cos. I això provoca canvis. Se'ns accelera el cor, suem, tenim nervis a l'estómac, ens posem tristos, i per tant, diríem, això ho signifiquem com a emoció tristesa. Però és que resulta que els mateixos canvis corporals es poden donar en un casament. En un casament tenim una alegria desbordant, tenim, i per tant tenim nervis a l'estómac, plorem, plorem d'alegria, el cor se'ns accelera, etc etc. Per tant, el problema seria en aquest cas, quan algú ens diu que està alegre, sent el mateix que sentim nosaltres quan estem alegres? Bé, aquí teniu dues imatges, la de dalt associada està en paral·lel al cas del funeral, la de sota està en paral·lel al cas de la boda, però resulta que la de dalt és una fotografia feta amb una boda i la de baix és una fotografia feta amb un funeral. Per tant, atenció amb aquesta visió clàssica i amb aquests tests clàssics de com estudiar les emocions. I un altre exemple, per què les dones de més de 65 anys moren per infart amb més freqüència que els homes? Bé, imaginem-nos que un home i una dona estan en la sala d'espera d'un metge i li expliquen que, tant un com l'altre, tenen una opressió al pit, els costa respirar, etc. És a dir, allò que, sense entendre-hi massa, sona a infart. Bé, doncs, si la persona és una dona, el metge segurament li dirà que té ansietat, que té algun tipus d'angoixa, que tranquil, que es prengui un ansiolític i cap a casa. A l'home li dirà, escolti, tingui aquest medicament perquè vostè està a punt de que li agafi una cardiopatia. Per què això? Perquè metges, infermeres, entorn, etc., reflecteixen les creences clàssiques que les dones són més sensibles i, per tant, l'ansietat és una expressió típica d'aquesta sensibilitat, d'aquesta emocionalitat i, per tant, tu estàs nerviosa, tu estàs sensible, però pren-te un ansiolític. Situació resultant, moren més les dones perquè no se'ls atén degut a aquesta concepció clàssica de les emocions. Arribem al penúltim punt. Seguim parlant dels conceptes i les imatges mentals. Com les emocions, diríem, converteixen o posen nom a les sensacions internes nostres. Bé, el cervell, hem dit, fa servir conceptes. Recordeu-lo de caure de l'arbre. Dóna significat al que sentim. Creen una explicació i a partir d'aquí doncs, tenim una representació del món, tenim una projecció d'aquest món. El cervell fa abstraccions, fixeu-vos en aquestes quatre cadires. Si el cervell hagués de tenir tots els detalls de cada una per poder dir cadira, necessitaríem un cervell com la plaça Catalunya. Per tant, el cervell el que fa és es queda amb quatre coses i a partir d'aquí les aplica sempre que veu un altre objecte i diu cadira. Per tant, el que fa el cervell és abstreure, crear models de l'experiència que utilitzarà després per les properes, diríem, situacions en les que ens trobem. Per tant, el que fa el cervell és categoritzar. I mirem com ho fa. Agafem aquesta imatge, una noia amb la mà, diríem, a l'estómac. La pregunta és, està així perquè es pensa que té el Covid-19 i s'ha posat nerviosa, o perquè té gana, o perquè està davant d'un examen, o perquè està preocupada per el que li dirà el metge d'unes analítiques que li han fet, o si té una primera cita. És a dir, el mateix, diríem, la mateixa forma d'expressar corporalment una sensació pot tenir diversos significats. I els diversos significats fan que el cos actuï d'una manera, evidentment, diferent. I això és el que anem a veure ara. Fixeu-vos-hi que quan tenim una nova sensació, una nova situació, el cervell construeix el concepte com a partir de l'experiència passada i això fa que encaixi en la nova realitat.
És a dir, entrem al funeral i estem serios, tristos. Si no encaixa, ens provoca una dissonància cognitiva. És a dir, allò que em pensava no és allò que passa. Busco més informació i torna a encaixar amb la realitat. Aquesta nova experiència és la que ens servirà perquè en una propera situació la nostra actuació pugui encaixar amb la realitat. Bé, per tant, les paraules són importants per tal de definir i per entendre les emocions. I ens preguntem, si no tenim paraules, no tenim l'emoció? Doncs el que diu aquesta hipòtesi és que no. Les reaccions, les emocions, no són reaccions al món, són les nostres construccions del món. Exemples. Teniu el cas de Schadenfreude, aquest plaer causat per la desgràcia d'algú. Això en Alemanya existeix, en castellà no, en català no. Estenajòria és la sensació de fatalitat, desesperança, opressió. El rus té dos conceptes per la ira, en funció de si és una cosa més concreta o més política i genèrica. Els noruecs tenen una paraula per l'alegria intensa de l'enamorament, forelsket. Els danesos, la paraula hygge, una profunda sensació d'amistat. La toca russa, una angoixa espiritual. La saudade, una enyorança espiritual. És a dir, hi ha moltes paraules que parlen d'emocions i si tens, si el cervell té aquest concepte, és capaç de traduir els inputs sensorials amb emocions. Per tant, sense el concepte, recordeu l'arbre que cau, sentim soroll, no un arbre que cau. Per tant, sense concepte no hi ha emoció, només hi ha una pauta de senyals sensorials. I els conceptes són els que generen les sinapsis que fa que percebrem en un futur d'una determinada manera allò que ens passi. I quines funcions tenen les emocions? Bàsicament aquí ho reduïm a 5. Tenen moltes. Crear significat, prescriure l'acció i regular la nostra, diríem, la nostra homeòstasi, és a dir, el funcionament intern. I ara anem a veure com el fet de com signifiquem l'emoció fa que el cos reaccioni d'una manera o d'una altra. Imaginem-se, estem suats. Ho podem interpretar com estem espantats, estem excitats o estem exhausts. Bé, doncs, què hem de fer? Si estem espantats, potser arrenca a córrer. Si estem exhausts, descansar. Si estem excitats, tranquil·litzant-se. Doncs, en funció de com categoritzem aquesta suor, el cos fa una cosa o una altra. Per exemple, si diem és entusiasme, estem excitats, doncs fa que el cos alliberi una quantitat d'hidrocortisona. D'acord? Perquè si estem excitats, doncs ens mourem, gesticularem i el cos necessita aquesta hidrocortisona. Si tenim por, generarem molta més hidrocortisona. Per què? Perquè potser haurem de pretar a córrer, etc. En canvi, si és de descans, no, el cos no generarà hidrocortisona. Què estem dient amb això? Que no és que el cos, sinó que en funció del concepte, de la interpretació, del significat que atribuïm en aquell tipus de sensació, el nostre cos reaccionarà. Bé, això a nivell personal i individual. A nivell social ens comuniquem. Clar, és molt diferent suar veient amb algú que va amb xandall o suar si va algú amb smoking. Els dos suen, però comuniquen coses diferents. I, per una altra banda, una influència social. Si jo manifesto amb la meva suor que tinc por, la gent del meu voltant probablement li començarà a agafar un cert neguit o una certa situació de por. I acabem. I ens preguntem, si hem vist que l'experiència, si hem vist que els conceptes, si hem vist que construïm la realitat, etcètera, etcètera, per què a les nostres classes tothom ha de fer el mateix en el mateix moment i de la mateixa manera? Per tant, com la neuroeducació pot replantejar l'ensenyament, i és el que anem a veure immediatament. Fixeu-vos-hi, hem estat parlant al llarg d'aquest procés, d'aquesta hora, intento ja acabar, hem parlat de verbs com predir, sentir, interpretar, significar, crear, categoritzar, experimentar, actuar, percebre, cablejar, contextualitzar, interactuar, simular, metilar, emmagatzemar. Què diferent dels textos tradicionals de pedagogia quan parlen de l'ensenyament, que parlen d'una altra manera, amb uns altres conceptes. Per què? Perquè, en el fons, la idea bàsica és educar vol dir canviar el cervell de l'alumne. Tot ens canvia el cervell. Fer un cafè ens el canvia, no fer-lo ens el canvia. Sortir a córrer ens el canvia, fer meditacions el canvia, no fer-ne ens canvia.
Qualsevol cosa ens canvia el cervell. Per tant, en el fons, el que diem a partir del que més o menys hem intentat trenar amb aquest discurs és que ensenyar pot consistir a convertir l'entorn físic, social, polític, històric en informació i transformar-lo en coneixement creant noves experiències en els alumnes. Per tant, ensenyar és modificar el cervell i aprendre és canviar el cablejat d'aquest cervell. Un exemple clar, el cervell de qui sap llegir i escriure és diferent d'un analfabet. Per tant, diríem, tot aquest procés d'ensenyament evidentment modifica el nostre cablejat i el cablejat que tenim modifica, evidentment, la manera d'aprendre. Per què està preparat el cervell? Doncs el cervell no està preparat per reflexionar, no està preparat per pensar, solucionar problemes, llegir textos d'Azorín o fer un treball mental de molt esforç. No està pensat per reflexionar. Fixeu-vos-hi que quan repetim una cosa molt, l'automatitzem. El cervell prefereix fiar-se'n de la memòria, de l'experiència, que no pas d'haver d'especular, haver de plantejar-se tota una sèrie d'interrogants i de problemes. Veure i moure'ns són les dues funcions principals del cervell. I veure és immediat. Obro els ulls i veig. I no hi ha pràcticament cap problema si no tinc la vista malament. És, per tant, immediat, sabem el que hi ha al nostre voltant i rarament s'equivoca. En canvi, la reflexió és un procés lent, és difícil, poc fiable, no sabem si el resultat serà correcte o no. I com podem desenvolupar la reflexió? Bàsicament d'una manera, formulant preguntes i resolent problemes. No especulant ni fent poesia, que pot quedar molt bé, però la manera d'introduir la reflexió i la crítica és a base de formular preguntes. Per exemple, per què quan parlem de la Primera Guerra Mundial, en comptes de començar allò de causes i conseqüències i l'assassinato de Sarajevo i la triple aliança i la triple entente, no fem la pregunta de per què no va ser possible la pau? La pregunta que ens formulem és la que ens permetrà triar un tipus de documents, fer un tipus de procés cognitiu, arribar a un tipus de resultats, saber fer una sèrie de coses. En canvi, parlar de causes i efectes de la Revolució Francesa, doncs ens podrà convertir en erudits de la Revolució Francesa i en podrem parlar, però no haurem après gran cosa que no sigui simplement una sèrie de conceptes, una sèrie de descripcions, que evidentment ens hauran canviat el cervell, però molt poquet. Per tant, la programació, quan un professor està fent una programació, no hauria de consistir en quin tipus de temes, allò que fan els llibres de text, que per cert és una tecnologia ja molt obsoleta i a més molt cara, sinó de quins problemes pretén resoldre la meva assignatura. Amb la qual cosa, fixeu-vos-hi que la conclusió que en traurem és que la memòria és el que queda d'allò que és sobre el que hem reflexionat. I fixeu-vos-hi que aquí té un problema, amb tot hi ha molts problemes de fons. Imaginem-nos què volem explicar l'esclavitud a Amèrica a infants de primària. I com que els esclaus, quan fugien, feien unes galetes, els hi fem fer aquelles galetes per tal que puguin empatitzar més amb la situació dels esclaus. Resulta que hem parlat 10 minuts dels esclaus i passem 3 quarts d'hora fent galetes. Què hauran après els alumnes? A fer galetes, no l'esclavitud. Per tant, atenció amb quin tipus de reflexió duem a terme. Llibre molt aconsellable, si més no la primera part, és el de Willingham, Per què els nens no els agraden a l'escola? La resposta és d'un neurocientífic al funcionament de la ment i les seves conseqüències a l'aula. Per tant, més coses sobre aquest aprenentatge i sobre el cervell. Resulta que les àrees del cervell, les substàncies químiques, els neurotransmissors que actuen en l'aprenentatge i la cognició són els mateixos elements que actuen per al sistema de recompensa i per crear les emocions. Per tant, emoció, recompensa i treball cognitiu es donen molt de la mà, en funció, evidentment, de quina pregunta fem. Si la pregunta és com anaven vestits els soldats a la Primera Guerra Mundial, probablement les emocions que alliberarem seran molt poques. Per tant, el plaer està en la resolució del problema, no en la solució. D'acord? No es tracta, per tant, de fer activitats senzilles, sinó de fer senzill l'acte de reflexionar. Aquí teniu un esquema on això s'intenta, diríem, resumir. Partint d'un equilibri inicial, l'alumne ens arriba a l'aula amb una experiència, uns conceptes, unes relacions, etc.
amb les preguntes li formulem un conflicte cognitiu. Diu, ah, jo em pensava que jo tenia idea de... Jo... Doncs bé, aquest conflicte cognitiu és el que el portarà, per tal de buscar la recompensa, a buscar la solució. I això és a base d'oferir-li tot tipus de materials de temàtica i de format molt diferent, activitats en grup, etc etc, i buscant sempre quin nucli, què volem, diríem, desenvolupar. Exemple, imagineu-vos que estem explicant a l'ESO Grècia. Vull dir, us heu preguntat alguna vegada per què s'explica Grècia? A més de perquè està en el programa. És a dir, què es pretén? Demostrar com era un tipus de democràcia? Demostrar què és l'esclavitud a Grècia? Demostrar... Feu-vos també la pregunta amb els filòsofs. A mi m'hagués agradat, que he fet filosofia, que m'haguessin explicat amb què es van equivocar els filòsofs. Què diu Plató, que no té cap mena de sentit des de la perspectiva actual? Què va dir Kant? A quina classe defensaven? O no, o la filosofia està per damunt del bé i del mal i no té res a veure amb la realitat. Val? Bé, per tant, aquest és l'atractor. Què és el que busco? Què és el que pretenc? Sobre què donaré tombs? D'acord? Bé, i acabo ja. Com té lloc la reflexió? Doncs la reflexió té lloc quan combinem aspectes de la memòria de treball amb les informacions que ens arriben de l'entorn, que ens arriben de fora, amb les que tenim emmagatzemades a la nostra memòria a llarg termini. I amb això responc a la pregunta, a la segona pregunta que ens formulava. A la Wikipedia hi és tot. Sí, d'acord, però la Wikipedia no és la nostra memòria a llarg termini. Per tant, si imagineu-vos per un moment el següent. Vull explicar la guerra d'independència americana i aleshores els hi explico allò de la revolta del té de Boston. I els hi explico per què els descarregadors de tal anaven vestits d'indígenes, etc. Clar, si un alumne no sap el que és el té, o no sap quina és la importància econòmica del té, etc etc, no entendrà res de com va començar el tema, ni del per què, quina tonteria. No? O, per exemple, la Revolució Francesa. Per què mai s'explica que un dels primers actes de la Revolució Francesa va ser una manifestació de dones demanant la baixada del preu del pa? Si un no sap la importància que tenia el pa en el segle XVIII, XVII, XVI, XIX, doncs no entendrà per què unes dones... I què passa aquí? D'acord? Per tant, si no tenim referents a la memòria a llarg termini, difícilment podrem pensar, podrem reflexionar, podrem combinar, podrem... I això és el que hem d'intentar, omplir, diríem, aquesta memòria amb experiències, amb conceptes, amb continguts, amb reflexions. D'acord? Bé, doncs, un dels factors que contribueix més a que la reflexió doni fruits és la quantitat i qualitat d'informació que tenim a la memòria a llarg termini. Finalment, competències i coneixements. Ara tots parlem de competències. Bé, reflexionar és un verb intransitiu. Es reflexiona sobre alguna cosa. Per tant, cal matèria per reflexionar, és a dir, cal continguts. No hi ha possibilitat d'adquirir competències si no es tenen continguts. D'acord? I el contingut no vol dir classe magistral i rotllo només. Pot voler dir moltes coses. En l'esquema d'abans parlàvem de material, de preguntes, de problemes. D'acord? Doncs bé, les competències, menys potser, evidentment, les procedimentals, requereixen una àmplia cultura general i són impossibles sense coneixement. Què haurien, per tant, de fer els professors? Primer, dominar molt, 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 molt la matèria. Jo he tingut experiències amb exalumnes meus que m'han trucat i m'han dit: Joan, escolta, he d'explicar Grècia i l'últim cop que la vaig veure, i això que era, però havia fet la carrera d'història, l'últim cop que la vaig veure va ser a primer de BUP amb tu. Què explico? Clar, quantes coses que expliquem ni les hem estudiat mai ni tenim temps per seguir-les estudiant. Algun professor que aquí estigui a secundària i expliqui a secundària o al batxillerat i expliqui la Guerra Civil Espanyola, quin és l'últim llibre que ha llegit sobre la Guerra Civil? Ha estat el del meu company Jaume Claret sobre ganar la guerra, perder la paz, i ens centrem com a tractor en la corrupció del sistema franquista i dels militars que hi havia? Per tant, dominar l'assignatura. Segon, haurien de poder fer intel·lectualment i emocionalment el mateix que els demanem als estudiants. Bé, suposo que enteneu per on vaig. Haurien d'explicar com han arribat a saber el que saben. És a dir, no té sentit que la ciència infusa sigui
I, per tant, hauríem de formular preguntes el més rellevant possibles i més connectades amb el present. Hi ha un llibre molt bonic del Ken Bain, el que fan els millors professors universitaris. Us l'aconsello en aquesta etapa de confinament, si voleu. I acabo. Reflexions finals. En què es basa el sistema educatiu actual? En ensenyar les decisions verídiques. Això és així. La Revolució Francesa va ser això. L'enllaç covalent és això. La cohesió de segon grau és així. En canvi, les estratègies de presa de decisions perquè l'alumne s'adapti a l'entorn en el que està vivint simplement no s'ensenyen. No es diu, això també pot ser així. Ja no tenim temps. Només expliquem l'així, no com pot ser. D'acord? Un dels papers, per tant, del professor és donar eines per construir significats. Abans parlàvem canviar l'experiència, canviar els significats, canviar els conceptes, recablejar el cervell dels alumnes. El que passa és que tenim tanta obsessió per arribar a la resposta que no tenim temps per desenvolupar correctament les preguntes. I jo ara em pregunto, no estaran en crisi les humanitats perquè no es plantegen les preguntes més adients, necessàries i interessants per a la gent? És realment important, interessant, la teoria del coneixement de Plató i el món de les idees? És realment interessant la major part de coses que els hi estem explicant? La crisi del segle, la pesta negra del segle XIV? Bé, potser l'educació, i amb això acabo, i sé que m'he passat de temps, hauria de consistir, potser, a deixar de veure el que creiem i començar a creure en el que veiem. Entenem per creure, significar, interpretar, criticar, categoritzar, analitzar, etc, etc, etc. Amb el qual donaríem el tomb allò que dèiem al començament, que el cervell el que fa és veure el que un creu. No, el que hem de fer és creure, és analitzar, interpretar el que veiem. Confio que amb la bibliografia que hi ha a continuació del PowerPoint, que quan estigui penjada doncs ja la podreu diríem, consultar, que us hagi pogut ser interessant, potser una mica massa llarg, diríem, aquesta presentació. Moltes gràcies i ara espero a veure si puc respondre les preguntes que haureu formulat.